Hola nenes, benvingudes un nou dia a un vlog. Tinc els ulls que se me tanquen, però bueno, abans de començar la meva rutina de vespre, que és una cosa que m'agradaria construir, la veritat, perquè és com el moment del dia que quan m'imagino el dia més goles em fa i crec que saber com de arribo a casa, fer això, fer l'altre, i cada dia és el mateix, m'ajudarà molt. Us ensenyo coses divertides. Ja tinc porta de l'armari. Més coses divertides. Tinc una estanteria. Coses divertides. Tinc una kettle. Més coses divertides. Avui he acabat el segon examen. Ja només me'n queda un, divendres. I ja acabo. O sigui, ahir no vaig gravar perquè vaig estar anant al metge, perquè em va sortir una reacció al·lèrgica. La veritat, no estava jo en el mood, vull dir, estava pensant que em moria, vull dir, havia d'acabar amb treball i entregar-lo i estudiar per l'examen d'avui, que m'ha anat bé, jo crec. Vale, mireu, us ensenyo. Tinc unes llumetes. Oh! Un calendari que, mireu, és superxulo, que és amb llavors. I llavors això després ho plantes i surten flors, en teoria. Un girassol de Lego. Podem observar aquests misquis. És que, que cutie. Un Lego és el meu nòvio i el vam fer personalitzat i jo el tinc amb ell i ell em té a mi. I una figureta del meu gosset, una espelmeta, me la vaig comprar a una botiga de Torredembarra, però bueno, la marca és de Barcelona i tenim botiga allà. La veritat és que la recomano molt, principalment perquè s'està cremant molt bé. Que una que tenia de Natura se'm va cremar fatal. Per posar l'incienso, una planteta, mireu que mona. I una altra planta, que està una mica pobra, que fa el que pot, però bueno. Sigue todo igual de negro que la última vez. Está en tu cara y la mía, pintadas medio mal en la pared. Sé que esta vez no vendrás a salvarme. Sé que esta vez saldré solo porque fuera hay cosas preciosas, hamburguesas, el fútbol, mi madre, mis amigos suman más que mis demonios, mis amigos suman más que mis demonios. Viaje hasta el centro de mi agujero, yo sé que se puede siempre ir a peor. Lloraría si vieses mi cerebro por dentro. Hola, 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 destrucción. Sé que esta vez no vendrás a salvarme. Sé que esta vez saldré solo. Un dia és dijous, és ja com per mi l'últim dia de la setmana perquè demà ja marxo. Però mireu què m'ha passat. Misión, trobar un penjador. M'hace que em donin algo per la panxa que no està acabant de funcionar. I salvar l'examen de demà. I fer la maleta. Ai. Porque fuera hay cosas preciosas, hamburguesas, el fútbol, mi madre, mis amigos suman más que mis demonios. Hola, vinc a fer haul de compres perquè sí. He comprat unes perxes. Jo crec que se m'ha trencat el penjador perquè hi tinc molt pes. M'he deixat el penjador a la fruiteria, tio. Soc ruc. Soc ruc! Por tío, què? Ah! Bueno, ja el tinc. Bien. De veritat, que quin puto fas de córrer per aquest penjador. Ja em pot durar, tio. Ja em pot durar. Anem a penjar-lo. Ho veig raro. Però bueno. Seguim amb el haul. Inciensos. De la meva habitació, l'Ori a classe de ioga. I he anat a la fruiteria on m'he deixat el penjador a buscar 2 plàtans. Mis amigos suman más que mis demonios, porque fuera hay cosas preciosas, los inviernos al sol, 1000 canciones, los cafés y las mañanas y las olas, y el ruido que hacen cuando se rompen.
Bueno, ja he sopat, tinc poca llum perquè ja estic modo noche, però aquí estic. Vaig doblegar tota aquesta roba. Ai, mira que mono. M'encanta. Ja tinc tot aquí, llavors l'únic que he de fer és posar-ho i després em falta fer la motxilla. Ai, és tarda més del que recordava.